Tot i formar part de la tribu, en Crothar sempre s'havia sentit sol. Els orcs no eren gaire sentimentals i aquesta manca d'amor es va convertir en una necessitat d'atenció. Ell va voler ser més fort, demostrar el seu valor a la tribu i al seu pare. Però això tan sols va resultar en una humiliació més. Una discussió que va acabar en baralla i on en Crothar gairebé perd el seu ull esquerre. Tot això va desembocar en un problema més gran. La tribu no podia admetre aquell comportament, així que va decidir expulsar la seva família per sempre. Ell, rebutjat pel seu pare i desterrat del seu poble, va marxar cap a la ciutat. Un semiorc sol, buscant començar de nou. Va jurar-se a si mateix fer d'aquest un món més just i redimir-se dels seus errors. Va començar una nova vida treballant de pedrer i va conèixer un bon amic, l'Eric. Tot semblava anar millor, fins que un dia va ser capturat per un grup de drow. Benvingut al grup, Crothar. I ara, a dormir.